Bueno, doncs arrenquem amb aquesta segona part. Comencem amb els eixos de treball. El primer que teníem de debat era el reconeixement de la centralitat de la cura. Ja s'ha parlat aquest matí, jo suposo que la presentació dels diferents estudis, però també a l'inici, a la presentació i a la inauguració inicial, de que bueno, una de les qüestions centrals, no, amb la problemàtica o el fenomen de la cura, és fins a quin punt està reconeguda o no està reconeguda, quin valor li donem i què vol dir reconèixer, perquè reconèixer es pot fer de moltes maneres i probablement també el valor que li puguem donar doncs potser no és el mateix o no tenim la mateixa idea de quin ha de ser aquest valor. No? Aquest debat i aquesta sessió és precisament per ficar això sobre la taula i fer una reflexió al respecte. Ho farem amb quatre intervencions, quatre experiències que ens han semblat significatives i que creiem important, no?, poder compartir aquestes experiències avui aquí. Tenim a la Patricia Cabré. Amb nosaltres. Falta? Sí? I ella. Bueno, perdoneu, és que teníem amb nosaltres la Fefa Moca, però finalment em diuen que no ha pogut venir la Sònia i bueno, doncs farem el debat amb les altres tres experiències. La primera ronda de preguntes m'agradaria veure si podeu compartir una breu explicació, cada una de vosaltres, sobre quina és aquesta experiència, aquesta actuació, no?, que esteu realitzant en relació al reconeixement de la cura. Si aquesta és Patricia Cabré, si pots explicar d'on vens. I... Hola, bon dia. Jo em dic Patricia Cabré, estic aquí en representació de la xarxa pel suport a les famílies cuidadores. I us venim a presentar aquesta guia. No sé si la coneixeu o si heu tingut possibilitat de rebre-la abans d'entrar a la sessió. La guia I vostè com està és una guia que es va fer des de la xarxa pel suport a les persones que cuiden familiars o malalts dependents. I és una guia que es va fer amb orientacions pels professionals que tant treballen des de serveis socials com des de l'àmbit de la salut. És una guia que conté orientacions per a aquests professionals perquè puguin incorporar dintre de la seva tasca una mirada cap al cuidador, una mirada cap a la persona que acompanya sovint el malalt o figura que ells han d'atendre. La xarxa pel suport a les famílies cuidadores va néixer fa més de 10 anys, va néixer en el 2007. És una xarxa formada per diferents tipus d'entitats de diferents naturalesa. La lidera l'Ajuntament, però hi ha també el Consorci, hi ha col·legis professionals, com el Col·legi de Metges, el Col·legi d'Infermers, el Col·legi de Psicòlegs. També hi ha entitats de pacients o fundacions. I una mica l'objectiu de la xarxa és aquest, donar suport a les persones cuidadores i també treballar pel reconeixement que pensem que mereixen. Aquesta guia, pensem que el que té, no, que és algo innovador, és que és una guia que es va fer amb aportacions de més de 200 persones, entre professionals i voluntaris, i és una guia que emmarca la figura del cuidador independentment de quin tipus de mal de persona cuiden, és a dir, independentment de si és un malalt amb una malaltia crònica o si és un malalt dependent o si és un malalt amb una malaltia mental, independentment també de quina és la dedicació que el cuidador ha de donar a aquesta persona, pot ser una dedicació 24 hores al dia durant 365 dies o pot ser a vegades alguna cosa molt puntual. I el fet de la guia és que reconeix el que és comú a totes les situacions de cuidar. I les orientacions que es donen és en aquest sentit. I per això pensem que és algo com molt enriquidor. No? Vale, moltes gràcies.
Marina, ens expliques l'Escola Popular breument? Funciona, sí. Doncs em dic Marina Sánchez, vinc de l'Associació Cooperacció i estem fent ara el projecte de l'Escola Popular d'Economia Feminista. És un projecte que no ens inventem nosaltres, sinó que ve de la Red Mesoamericana de Mujeres en Resistència per una Vida Digna, una xarxa que existeix a la zona de Centroamèrica, especialment es genera a partir dels anys 2000, en el moment en què moltes dones i agrupacions de dones, feministes i no, s'agrupen en contra dels tractats de lliure comerç que aleshores estaven signant, i en aquesta xarxa que ocupa, arriba a milers de dones i d'associacions de diferents països, des de Panamà, El Salvador, Mèxic, etc., en un moment donat vam fer un projecte que es deia l'Escola d'Economia Feminista, on intentàvem portar les aportacions de l'economia feminista, que fonamentalment, com hem anat parlant, és quina és la funció d'aquest treball de cura a diferents llocs del seu context. Va ser un projecte molt interessant i bueno, l'any 2014 des de Cooperacció ens replantegem si podríem portar-lo a territori català, què suposaria, i a partir d'ahir van començar tot un debat pedagògic molt profund que tenia que veure amb la voluntat de generar un projecte que fos feminista, que fos antiracista, que reconegués i es centrés en el paper de les dones, els defensors de drets a Centroamèrica i que permés alhora fer un canvi, un procés de transformació per les dones del nostre territori. No? Aleshores, des d'aquesta mirada internacionalista, aquesta mirada feminista, apostem per l'educació popular, és a dir, no fem classes magistrals on expliquem conceptes, sinó generem el que diem com oasis, no? Moments de, per parar, per trobar-nos entre dones, lesbianes i trans i reflexionar sobre què ens està passant a la nostra vida, com ho vivim, com es atravessa la vulnerabilitat, els malestars i benestars, i què té això a veure amb el fet que vivim una economia que és capitalista, que és patriarcal, que és colonial, que és capacitista, és a dir, una economia que va en contra de la vida. Nosaltres intentem generar espais de vida, espais de vulnerabilitat que servisquen per fer aquesta presa de consciència que permet l'educació popular, que permet l'art, que permet aprendre a escoltar-nos, que permet compartir dins la nostra diversitat. I en això portem ja 7 escoles, ara estem fent una a Nou Barris, cada vegada aprenem més també nosaltres sobre fins a on arribar i què fem amb la nostra proposta. Canvia molt des de la primera escola a la que estem fent ara i és un procés, com jo crec, de transformació tant per mi com per la resta d'acompanyants com de totes les participants. No? Molt bé, moltíssimes gràcies. Doncs passem a... Sí? Esperança, sí? Si ens pots explicar una miqueta el projecte. Soc Esperança Borrull, soc tècnica de barri i bé, participo en el programa de Temps i Cures al Barri del Departament de Programes de Temps i Economies de les Cures i la meva feina doncs, com a actora que conec el barri o que es tracta de conèixer al barri des de lo físic, a lo social, a lo que tot el que es desenvolupa allà, doncs he acompanyat en el departament a poder fer aquesta prova pilot de com la població entén el que són les cures i el temps utilitzat amb aquestes cures en el barri. Passo la paraula a la Bea perquè el departament doncs explicarà més la prova pilot. Hola, bueno, soc Beatriz García, tècnica del Departament de Programes de Temps i Economia de les Cures. I el que comentava l'Esperança, des d'aquest any hem fet una prova pilot a dos barris de la ciutat, un al Guinardó i un altre a Sant Andreu, que la tècnica de barri de Sant Andreu també ha estat a la primera part, la Susana Descalç, però tenia un altre compromís, ha hagut de marxar. Aleshores està el districte de Sant Andreu i el districte de Guinardó. Els principals objectius, el primer és sobretot sensibilitzar als veïns i a les veïnes sobre la importància de cuidar i ser cuidada i també parlar i compartir doncs, les dificultats, les desigualtats que de vegades comporta el cuidar. I també hi ha un segon i un tercer objectiu que van adreçats més a recollir propostes que s'escolten en fòrums oberts, en diferents espais, tant equipaments del barri com algun espai a l'aire lliure,
en una plaça, a les veïnes i les veïnes sobre aquest tema, no? I són actuacions de cara a millorar, doncs, les cures, la informació, no? Perquè és una de les demandes que sí que estan sortint en aquest procés que finalitza el juliol, sobretot és que moltes persones, quan volen cercar una informació, doncs tenen bastantes dificultats, no? I aleshores aquesta és una demanda comuna als dos territoris, i bueno, proposar actuacions, recollir i veure quines són realment les que amb viabilitat es poden fer. Molt bé. Bueno, amb aquest resum, no, de les diferents experiències, començo amb una primera pregunta i bueno, és una pregunta que voldria que contestéssiu des de l'experiència, vale? No en general, no des de la teoria de què és la cura i què pot aportar la cura, sinó des de les experiències concretes que teniu, que són molt diferents, no? Des d'un projecte més comunitari, no? Una escola, no? Agafar la via formativa, però també amb un determinat concepte de formació o una experiència, no? D'una xarxa de persones i famílies que cuiden de manera molt intensiva, no? En moltes ocasions, des d'aquestes experiències concretes, què creieu que aporta la cura en els vostres contextos, no? Perquè parlem molt del valor de la cura, de què hem de reconèixer la cura, però què aporta la cura? O sigui, què respondríeu a aquesta pregunta? I de forma breu, amb un minutet i mig. Bueno, nosaltres el que sí que hem vist des de les diferents associacions en les que estem treballant és que cuidar alguna persona que estimes realment no és una experiència plena de sentit, no? És una experiència significativa. El que sí que és veritat és que pot ser una experiència al mateix temps molt esgotadora, mal? Tant física com mentalment. De fet, a la xarxa es va fer una enquesta, bueno, un estudi sobre quines eren les necessitats de les famílies cuidadores, i una de les, bueno, us donaré tres dades que van sortir que creiem que són molt significatives i que demostren com el fet de cuidar afecta a la persona tant a nivell social com a nivell emocional com a nivell més personal, val? I una de les dades és que, per exemple, 3 de 4 persones afirmen que tenen dificultats per portar una vida saludable, és a dir, per portar una dieta, un descans, un exercici. Després, més de 3 de cada 4 persones manifesten sentir-se cansades, estressades i tristes. I 3 de 4 persones no se senten compreses en aquest rol per al seu entorn. Penso que només amb aquestes dades ja s'està dient. Marina? Quan pense quina manera de cuidar aportem a les escoles, jo crec que primer tenim una proposta que es basa en la idea de reconeixement i d'escolta, no? Que té a veure amb reconèixer la diversitat de veus i reconèixer les experiències com un espai i com un lloc des d'on parlar i des d'on generar pensament col·lectiu. Per nosaltres és molt important aquest espai de compartir el que ens està passant, tot allò que ja sabem, no? Fem debats i sempre dic, vos adoneu que fet un debat de teoria econòmica, vos adoneu que heu fet un debat d'història econòmica i totes ens riem perquè estem parlant de la nostra vida. I és això el que nosaltres volem portar, no? Aquest reconeixement dels sabers que porta la vivència d'això, no? Crec que dins d'això també està la diversitat, acollir la diversitat de moments, que en l'escola donem espai a l'emocionalitat, i l'emocionalitat és un punt fonamental. Reconeixem el que ens cansa ser mares, com és un tema que s'ha posat molt fortament sobre la taula. Reconeixem els dols, reconeixem que estem cansades, reconeixem la precarietat, no? I des d'aquest lloc, aleshores ho vinculem amb una idea col·lectiva. És a dir, no ens quedem únicament en com ens passa pel cos aquest sistema, en què s'està passant, en què ens fa mal, per dir-ho d'una manera, sinó ho intentem vincular a i què podem fer en col·lectiu, què podem fer totes juntes quan parlem, quan ens trobem, com podem compartir i què podem fer quan, com podem generar pensament col·lectiu i acció col·lectiva que ajudi a posar la vida al centre, a generar altres relacions, altres maneres de fer entre nosaltres i també de cara al barri i de cara a la nostra ciutat, no? Aleshores, per nosaltres també cuidar té a veure amb polititzar, amb parlar directe i sincerament sobre les relacions de poder i d'explotació del món en què vivim i atravessar-ho, com sempre ho dic, a través de l'art, de la paraula i de l'escolta entre nosaltres. Val. Jo parlaré des del territori, la comunitat, i una mica
el que m'arriba, no? I bueno, quan parlem de cuidar, la veritat és que el repte és que la gent entengui que cuidar és un valor innat a la persona. O sigui, que no només s'identifiqui amb que està cuidant algú que li manca la salut, sinó que totes les moltes accions de la nostra vida, o quasi totes, doncs parlen del cuidar. I per què jo ho dic, això? No? Per la pregunta és què aporta el cuidar. Jo dic, ostres, per mi, per nosaltres, el repte ha sigut com fer entendre a la gent aquesta paraula. Com poder arribar a parlar de que jo, que no tinc ningú malalt, o una persona gran, o un fill, també necessito aquest cuidado. I jo el que veig també és que cuidar pot aportar moltes coses diverses i pot estar a dos pols oposats. Des de satisfacció, i així ho han expressat gent del món associatiu, que pues, li recompensa cuidar perquè participa en una entitat de gent gran, per exemple, però vull dir que el que fan és prevenció amb la gent gran, o també pot portar un esgotament, a una ràbia, a una desorientació de la mateixa persona respecte a les seves expectatives de vida. Perquè al final, si en la cura o aquestes accions de cura et sents sol, doncs també et planteges si la teva vida només és això, no? Vull dir, inclús des del pol de, el món associatiu podríem parlar, no? Vull dir, quantes vegades veiem que sempre és la mateixa gent la que està vinculada al món associatiu o la que participa en les diferents dinàmiques de millora social. O sigui, millora comunitària és millora de cuidado de la comunitat i això és el que jo volia portar aquí en aquest punt. Gràcies. Bueno. A més del que ha portat l'Esperança, sí que el que hem vist i estem veient en els fòrums oberts i en els grups motors de cada barri és les persones que venen i que són cuidadores professionals, o bé d'un casal de gent gran, o bé perquè estan en un servei d'atenció a domicili, en una llar, o bé perquè tenen un contracte amb una família. Aquestes persones en algunes ocasions han vingut i el que sí que porten és molta estima per la professió, molta estima, satisfacció quan sí que també expressen doncs, les condicions laborals de vegades o el cansament, però sí que ressalten molt tot el que els ha portat el vincle amb la persona cuidada, els moments màgics que tothom que hem treballat amb persones sabem del que parlem. No? I jo penso que això és una cosa també doncs, a apuntar. També les persones que cuiden a persones de la seva, de membres familiars, cuidadors familiars, sí que depèn la resposta segons si aquestes persones reben suport de l'administració o no reben, o reben poc. Això representa el cansament. També si tenen suport de familiars o veïns, amistats. O sigui, la soledat o no soledat també, doncs, pensem que és el que determina una miqueta la satisfacció o com viuen les persones al cuidar. També depèn del temps, no és el mateix una situació puntual o compartida que una situació no tan compartida i més cronificada, no? El desgast és més gran. No? Segur que les persones que heu estat en els estudis de salut és una de les conclusions. I ja per finalitzar, també el que ha comentat la comunitat, no? Moltes persones que participen en associacions o participen en moments socials o en tema més voluntariat diuen que els aporta cuidar a la comunitat, els aporta molt, que els aporta una cura per elles mateixes. Vale. Abans de deixar també que tot el públic pugui preguntar, faig una pregunteta curta a cada una de vosaltres. Patrícia, et volia preguntar, no, que ja has començat a mencionar amb la pregunta anterior efectes negatius, no, que té el no reconeixement de la cura. Potser si creus que a part dels que has mencionat, no, que són els costos negatius per la persona que està cuidant de forma molt, molt intensa, efectes en la salut, etc. Si potser hi ha altres efectes, no, més enllà d'aquests personals, no, que puguin estar a l'entorn i que s'estan posant en joc, però sobretot quines estratègies també, no, des de la xarxa esteu d'alguna manera articulant per, bueno, per contenir o per intentar canviar aquests efectes.
Val. A veure, des de la xarxa pensem i creiem que una de les tasques més importants que fem és donar visibilitat a les persones cuidadores. De fet, no hi ha una consciència social sobre realment la tasca que estan fent i tampoc hi ha una consciència social sobre les necessitats que aquestes persones tenen. I pensem que això es pot treballar de diferents maneres, no, en diferents àmbits. D'una banda, és intentar que les persones cuidadores es reconeixin com a tals. No? Moltes vegades, la majoria dones són les persones que cuiden, entenen la tasca de cuidar com alguna cosa que forma part de la vida, no? Com a mare, com a fill, com a parella, de cuidar la persona que tens en aquest sentit que necessita el teu suport. Però fins que aquestes persones no fan el clic de dir ostres, a més d'això, sóc una persona cuidadora, no són capaces de fer una demanda. No? Quan realment entenen i es veuen com a persona cuidadora, és en el moment que poden demanar suport per a elles mateixes. Val? Això és una primera via. L'altra via és el que hem intentat fer amb aquesta guia, no? Posar un èmfasi en els professionals amb els quals es relacionen les persones cuidadores, perquè els professionals puguin veure a les persones que cuiden, com també integrar la mirada en elles, com també que, igual que les consideren com algú que ajuda a cuidar el malalt, no? Vull dir, els metges moltes vegades pensen en l'acompanyant com és el que li dona les pastilles, és el que procura que no li falti de res, el que està ben atès. Moltes vegades no reconeixen l'expertesa que el propi cuidador té, no? I aleshores, recuperar l'expertesa del cuidador en el discurs d'atenció sanitària pensem que és molt important. I a més, no només recuperar aquesta expertesa del cuidador, sinó entendre que el cuidador pot ser algú que necessiti suport, no només el malalt, sinó que el cuidador s'ha de mirar amb ell i preguntar-li, no, el que posa en el títol de la guia, no? I vostè com està? Perquè realment els cuidadors, amb l'enquesta que us deia abans, 4 de cada 4 manifesten que no tenen el suport adequat. Val? Una altra àrea en la que també es podria treballar és amb tots els serveis d'atenció a domicili en la llei de la dependència. Val? Quan la situació és molt necessitària, hi ha serveis d'atenció domiciliari que van a cases, molts de vosaltres els coneixeu. Doncs el que veiem, val, és que moltes persones cuidadores realment necessiten confiar molt en aquests serveis. Necessiten confiar perquè li estan delegant el que és més important per elles, que és la cura d'un familiar. I sovint es troben que aquests serveis hi ha una rotació molt important de les persones que els faciliten, o hi ha poca formació en quant als professionals que poden anar a domicili, i creiem que realment el que s'ha de fer és canviar el rol d'aquests serveis. Vull dir, aquests serveis realment són superimportants per la persona familiar que cuida un malalt. I si li donem la importància que tenen, vol dir que hauríem d'intentar que les persones que cuiden formessin part d'aquests serveis des de la planificació, el seguiment, l'avaluació, perquè realment és algo que ells valoren com a molt positiu si el poden rebre. Val? I finalment jo parlaria de l'àmbit laboral. A l'àmbit laboral, les empreses avui dia no hi ha consciència sobre les necessitats dels treballadors que cuiden. No? I, per exemple, 3 de cada 4 persones manifesten que o bé han hagut de reduir les jornades laborals o bé no s'han pogut promocionar. Només una de cada 4 persones cuidadores pot mantenir la feina i una de cada 4 ha deixat de treballar o s'ha jubilat anticipadament. Seria qüestió de veure quines empreses estan fent bones pràctiques en aquest sentit per afavorir la conciliació laboral i sobretot sensibilitzar l'empresa a les necessitats que poden tenir els treballadors. Vale. Seguint el fil una mica de la Patrícia, no? De que ha ficat també el pes, la importància que té la formació, no? I el reconeixement de l'experiència d'aquestes persones que estan cuidant. Marina, quines dificultats us trobeu, no? A l'hora de plantejar una escola popular d'economia feminista, no? Que entres en tot aquest terreny.
Entenc que bueno, has explicat no, el valor de, del que proposeu no, i que és una experiència innovadora i amb unes metodologies realment fantàstiques, però entenc que hi ha dificultats en el camí i m'agradaria també poder escoltar una miqueta. Dificultats infinites. Jo crec que la primera dificultat que vull posar sobre la taula té a veure amb les dones que no venen a l'escola. No? Uh-huh. És a dir, amb qui arribem i amb qui no arribem o qui pot accedir a dedicar-li 4 hores a la setmana durant 2 mesos, que és la proposta que estem fent ara, a cuidar-se, a formar-se o a compartir amb altres dones. No? Que un esbiaix molt gran, que ja dic que no és culpa meva, que té a veure principalment amb el nivell de precarietat no? I de la vida de les dones. No? Nosaltres sí que tenim un punt de responsabilitat en com enfrontem l'escola per intentar lluitar contra això, que té a veure que tenim escoleta de bressol paral·lela, té a veure amb com arribem als barris, intentem identificar i posar-nos en contacte amb totes les associacions del barri, té a veure tota una feina prèvia, però hi ha un element central que té a veure amb la precarietat laboral, a la precarietat vital de la vida de les dones. No? Això produeix un esbiaix a l'hora de qui ve i qui no ve i que és un tema que a mi m'agradaria posar sobre la taula i que vull continuar treballant perquè fer les escoles populars no vol dir únicament utilitzar una metodologia d'educació popular i reconèixer a les dones que ho han creat, sinó realment generar espais o que aquestes escoles arriben cada vegada a sectors de dones més diversos. No? Crec que després també hi ha un punt d'un repte de les dones que sí que venen i venen amb un munt de dolor, venen amb violències, venen amb precarietat, venen fartes, venen cansades, no? I que té a veure amb què fem amb tot això, què fem amb tot això que genera l'economia, no? La socioeconomia en la que vivim i com agafem això per no quedar-nos en la desesperació, sinó per realment generar processos de canvi i un poquet pues, també processos d'esperança on puguem pensar quin món vivim, no? Perquè el tercer repte crec que no és tampoc de cooperació de l'escola, que crec que té a veure que és un repte del moviment feminista, és un repte de totes les que volem una vida digna, que té a veure amb pensar quin món volem, que té a veure realment amb posar en el centre el racisme, com estan dient les companyes de la tancada migrant ara mateix a la Massana, que té a veure amb el patriarcat, que crec que exemples tenim a tope, que té a veure amb el capitalisme, que té a veure amb tot això que fa que la major part de recursos que tenim, tots aquests recursos del que ens dona l'aire, que ens dona la terra, que ens dona, que ens permet viure, no s'estan repartint d'una manera justa i equitativa, sinó s'estan repartint de manera desigual. No? I això genera la pobresa i això genera violències, no? Així com dit en un minut i mig. I és comú, però això està passant i hem de parlar d'això, i hem de parlar, jo crec, sincera i directament sobre això i hem de pensar i fer la reflexió, com ja en deien abans en el debat, de quin món volem realment. I aquest és el debat, jo crec, que, i el repte que tenim totes. Molt bé. Vale, doncs una última pregunta abans d'obrir a la Bea i a l'Esperança sobre el projecte de Temps i Cures al Barri. D'alguna manera ha sigut un projecte, no?, que entenc per el que ho he explicat, que comença a obrir, no?, un espai de debat i de reflexió més a nivell comunitari, no?, i en un territori en concret, i que això ja permet, no?, obre una porta a començar a parlar, no?, a començar a introduir aquest reconeixement de la cura en el moment en què el fiques, no?, en el barri, en què ho planteges com una pregunta i estableixes tota una dinàmica de debat i de reflexió. Estem incidint en aquest reconeixement, però us volia preguntar fins a quin punt pots fer el salt, no?, d'aquest debat, d'aquesta reflexió, a que realment a nivell comunitari, no?, i també vinculant amb algun projecte, un estudi que s'ha presentat abans, no?, de començar a crear associacions comunitàries que d'aquí també portin, no?, articular cooperatives de treball, o sigui, com fem el salt, no?, d'un debat més comunitari territorial a poder consolidar fórmules que d'alguna manera donin resposta, per exemple, al que estava plantejant ara la Marina, no? Jo crec que el que estem fent és un pas, perquè jo penso que el primer és parlar, sensibilitzar. Jo penso, i això és un procés que estem veient que és més llarg del que pensàvem. No sé si després, Alicia, tenim aquí en el públic una persona del grup motor d'una entitat del barri del Guinardó, que m'ha agradat molt trobar-me-la. I això el que ens hem adonat és que aquest procés de sensibilització a cada sessió es fa.
i se'n parla. I ho fem des de biografies, compartir biografies, i l'interessant és que potser entitats o veïnes, persones que potser es troben en altres espais més de participació en el districte, però que van més adreçats a organitzar una festa major o a comissió de seguiment, un altre tipus, aquí poden amb un, crear un espai de respecte i d'autoconfiança, doncs poder parlar de temes més íntims. No? I això ja pensem que ja és un pas important. L'altre jo crec que són passos que en 6 mesos és difícil, i en 1 any jo crec que també. Jo crec que són, per ser realista, no? El que sí que et puc dir, que el que sí que estem veient, és que es creen interrelacions també entre recursos, entre professionals, que alguns es coneixen, altres no, i, bueno, i a lo millor sí que hi ha possibilitat de crear petits projectes o col·laboracions, formes de col·laborar. Jo el que volia dir és el concepte de comunitat cuidadora. O sigui, que la comunitat pugui treballar i entendre que qualsevol acció de qualsevol grup doncs pot tenir aquesta dimensió cuidadora. Per exemple, quan ens proposen el projecte al barri del Guinardó, doncs un envia el seu mailing, no? I explica doncs el projecte amb els conceptes que treballem els tècnics principalment, no? Clar, si tu tens un mailing que potser abastes a 400 persones perquè tens una coordinadora d'entitats, que són 38 entitats, més altres gent, i tens a la sessió de treball 4, 5, 6 persones de la comunitat, més algun servei, jo crec que el concepte l'hem d'entendre, no? Vull dir, hem de saber, jo em remeto a aquest concepte de del cuidado existeix des de sempre i per sempre i tothom en diferents moments l'exerceix, i també aquest valor de la comunitat de qualsevol acció pot cuidar la comunitat. Que la gent dediqui temps a preparar una festa major, a fer una xerrada, a sensibilitzar, a crear grups de relació, això són aspectes de cura. I aquesta cura, quan l'entens, també entens el seu valor i també treballes per transmetre'l. I jo crec que també en els barris també cal treballar per transmetre aquesta cura entre generacions, entre col·lectius, o sigui, que tothom entengui que ens podem cuidar en espais de lo millor d'alternança de tasques o de sistemes de poder-nos proveir d'aspectes que ens fan falta. Vull dir que poden ser d'una manera informal, formal, les podem anar buscant, però que jo el que treballo o el que treballem en el barri és aquest aspecte, no? De que qualsevol acció pot servir per cuidar a la comunitat. Molt bé. Obro un torn per preguntes que puguin haver-hi a la sala. Hola, bueno, molt interessant totes les visions i totes les intervencions, no, de les que esteu ara participant doncs, en aquesta taula. A mi en concret m'interessa molt aspectes així una mica, diguem, més pràctics d'aquest projecte de temps i cures als barris. A la sessió d'abans comentàvem que per part de les cuidadores, no, majoritàriament dones, quan es fan enquestes o avaluacions no qualitatives o quantitatives per veure una mica visibilitzar, no, què es pot fer, què no es pot fer, diagnosis, etc. El gran problema és que hi hagi temps per poder participar d'aquests processos. Aleshores, la meva pregunta és molt pràctica, és dir, aquest programa Temps de Cures als Barris, on construïu xarxa, entenc que amb professionals i també doncs, amb aquestes cuidadores, quines, hi ha dificultats a l'hora de pensar, dissenyar en quins espais es troben perquè sigui facilitador per elles? Com ho feu? És dir, jo ja interpreto, no, perquè ja heu començat a comentar que hi havia doncs, professionals de l'àmbit de la salut, entenc, en fi, diferents aspectes. En tot cas, si ens podeu explicar també la composició. Per tant, les dues preguntes són
com participen aquestes cuidadores amb les limitacions que ja hem anat veient totes que tenen i que, bueno, que intuïem i que veiem, no?, d'una manera pràctica, i quina és la composició d'aquestes xarxes. Explico una mica la metodologia. Quan vam dissenyar el projecte vam pensar, sobretot, posar-nos d'acord amb els districtes, amb la part tècnica, i aleshores la forma ha estat fer un grup motors a cada barri on el tècnic de barri, la tècnica de barri, en aquest cas el Guinardó i la de Sant Andreu, ens comentàvem quines persones i entitats fèiem aquesta convocatòria, primera convocatòria, pensant en entitats de comunitat, però molt diversa, tenint en compte que la cura és de la comunitat, la cura familiar, la cura d'un mateix, no? Tenint en compte, o sigui, molt general, i aleshores hi ha equipaments d'esports, centres cívics, AMPAs, UAFAs, bueno, com veieu, bastant divers. Això la part més d'entitats i professionals. I després sí que alguns veïns que han mostrat interès. Això són grups motors que són 5 a cada barri durant 6-7 mesos i després 3 fòrums oberts que estan oberts al barri, que fem via WhatsApp i via cartell. I està obert amb una pregunta i el format són 2 hores amb una dinamització molt de l'escolta activa al respecte, i és una entitat, uns dinamitzadors que també tenen habilitats molt de teatre comunitari i teatre de l'oprimit, o sigui que treballen molt aquest tipus de format i diferent localització també. I aleshores ens hem trobat de tot, o sigui, persones que cuiden a nivell professional, ens hem trobat que han arribat pel seu compte, veient el cartell, o bé per equipaments o entitats o professionals que els han parlat del projecte. I les persones veïnes, doncs, bueno, el que sí que hem notat als 2 barris, que està costant molt les famílies, sobretot petita infància, està costant molt, o sigui, ressaltar la joventut també, la gent jove, que sí que abans comentava també la Elba Mancilla, no? Sí que també en el projecte ho hem notat, que als 2 barris, que la gent jove, els que participen en alguna entitat, alguna vegada sí que venen, però costa, no? I una propera activitat serà en el casal de joves. O sigui, farem el fòrum al casal de joves, no? Tenint en compte això. I, en canvi, sí que persones amb una mobilitat reduïda a Sant Andreu sí que estan participant molt, molt, i molt ric. No sé si tens respost a les teves preguntes, i si necessites alguna cosa, doncs després ens podem compartir. Val? Algú vol fer una pregunta més? Aquí. Jo volia fer una pregunta a la Marina. Crec que parlaves de 7 escoles. Ens podries dir més o menys on estan ubicades i quin és el perfil de la gent que hi participa, sisplau? Gràcies. Sí, nosaltres tenim com 2 idees d'escola. Li hem anomenat a una l'escola ciutat i l'altra l'escola barri. És una manera que jo tinc per entendre el diferent també treball que implica d'implantació de l'escola al territori, diguem. Les de ciutat són aquestes que llancem com a tothom de Barcelona, per dir-ho d'una manera, i d'aquestes hem fet 3, localitzades a Sants i 2 a Raval. I també després hem fet altres 3 que tenen a veure més, s'ha intentat més arribar a gent del barri, en el cas de Besòs, d'Horta i de Nou Barris. Els perfils així que ens hem trobat, bueno, nosaltres, hi ha una cosa que per mi és important, és com fem el procés de selecció, perquè el que ens va passar a la primera escola és que al voltant de 200 persones van voler inscriure's a una escola que nosaltres podem assumir 25 com a molt, no? Clar, quan es va inscriure aquestes 200 persones, jo vaig veure que majoritàriament havia un perfil clar, que eren, el que dic jo sempre, les meves amigues, no? És a dir, xiques joves, universitàries, catalanes, no? com aquest perfil de gent. Aleshores, jo em preguntava com anàvem a fer el procés d'inscripció, perquè si ho fèiem així, anem a reproduir que l'escola fos per les de sempre, no? Per les meves amigues.
I aleshores nosaltres vam fer com un procés d'acció positiva, tan senzill com això, no? És a dir, considerar diversos elements, diversos eixos, que era la classe, que nosaltres ho preguntàvem a través dels estudis, era l'edat, que la preguntàvem directament, era també la procedència, si havia migrat o no havia migrat a nivell extracomunitari, també preguntàvem si cuida o cuidava algú o era cuidat, si tenia algun tipus de necessitat corporal, de diversitat funcional, també d'alguna manera com intentem entrar al tema de la sexualitat i la identitat de gènere, i a partir d'ahir en el formulari doncs, ens fem una mica com un perfil de la gent. Aleshores, jo el que faig és que totes les persones que incompleixen una norma, per dir-ho d'una manera, és de totes les persones que no tenen estudis superiors, no són catalanes, no tenen entre 25 i 35, no tot aquest perfil que jo havia identificat com el majoritari i que crec que som gent que tenim molt accés, doncs les que no complien això entren a l'escola. No? És una manera com hem tingut de garantir la major diversitat possible dins dels nostres límits, que són molts. No? Nosaltres hem intentat això en el cas de les escoles. Després, per exemple, en el cas del Besòs, que va ser una escola, clar, que era un tema de recursos, per fer una escola que a mi m'agradaria necessitaria dedicar-li doncs, un anyet o 6 mesos d'anar entrant al barri. No? En el Besòs vam poder fer bastant això, d'anar entrant, doncs, una mica posar-nos en contacte amb el pla comunitari, posar-nos en contacte amb sessions de dones, sobretot per preguntar, vos interessa el projecte? Perquè igual no. Si nosaltres preguntàvem, vos interessa el projecte? I si vos interessa, des d'on, des de quina manera? Perquè nosaltres pues, tenim aquestes eines i a més ens emocionen i les volem portar. No? En el cas del Besòs, pues, això va suposar molta feina de porta a porta, literalment porta a porta, d'anar parlant per les diferents associacions del barri. Això va permetre que el perfil, per exemple, del Besòs va ser radicalment diferent a les models de ciutat, no? pel que fa a tot, a les estudis, a la procedència, a l'edat, a tot. No? De fet, en l'escola de Nou Barris pues, tenim a diverses dones pues, majors de 80 anys, que això no ens havia passat en altres escoles. No? I més o menys ho fem així. Clar, el que dic, a mi, o sigui, en realitat requereix una feina com d'acció comunitària. A mi m'encantaria com tenir més contacte amb totes les associacions dels barris per poder dir, vale, vosaltres que coneixeu el territori, vosaltres que tenim una eina que crec que és bonica i transformadora, doncs posem-nos en contacte. No? I això ho hem fet en el cas de Nou Barris, això més o menys, sí, no? Ho anem fent en Nou Barris, en Horta, i anem fent així. El límit té un límit del nostre temps, dels pressupostos que disposem, etc. No? Però aquesta és com la voluntat de garantir aquesta diversitat, perquè pensem que, clar, en funció del grup que es crea, també apareixen coses diferents, debats diferents, es problematitzen coses diferents i per tant es transforma des d'un altre lloc. A part que nosaltres vam, ja m'estic allargant, però vam posar com molt ràpid, que vam posar com un element central que volíem que l'escola qüestionés una mica el poder racista. Teníem la voluntat de fer-ho així. Això ho fem a través de les formadores també, no? Com molta diversitat que no podem garantir en els participants, sí que les podem garantir a les formadores, com a mínim formadores diverses que vinguin a portar diferents mirades, no? I així és com anem fent l'encaix. Ens queda molt, molt perfecte, també. Uh-huh. Donem aquestes dues preguntes i hauríem d'anar tancant, no? Sí? Val. Amb l'aportació de la Beatriz, a mi m'ha sorgit una pregunta que la llançaré a la Patrícia, que és, ja que hi ha dificultat que cuidadores que venen més de l'àmbit familiar tinguin una participació segurament per una qüestió d'usos del temps i perquè l'economia reproductiva recau en qui recau i està com està repartit. Què penses, Patrícia, que vosaltres des de la xarxa facilitaria que poguéssiu tenir més accés? I què penses que podria fer l'administració, que no està fent? I què podríem fer des de la comunitat? Perquè passés de l'àmbit familiar, la vostra xarxa, a que estigués més en un àmbit d'això, comunitari. A veure, jo crec que realment el treball que ha fet la xarxa durant tots aquests anys una mica ha intentat això, no? Ha intentat posar sobre la taula les necessitats de les persones cuidadores i crec que l'Ajuntament aquesta necessitat l'ha reprès, no? L'ha reprès perquè precisament avui estem en una taula que és democratitzant la cura a Barcelona. Vull dir, avui dia se'n parla de la cura, se'n parla d'una estratègia de ciutat que posa en valor les necessitats de les persones cuidadores. Això anys enrere era impensable. I crec que, bueno, no sé si ho sabeu o després en algú ho explicaran a la ponència següent,
es presentarà un centre que s'obre a Barcelona, pioner, sobre l'atenció a les persones cuidadores. És un centre que s'obrirà a partir del setembre, segurament, i després tindreu molta més informació, però crec que precisament ara estem en un moment d'impàs, no? És un moment on s'ha pres consciència de que hi ha aquesta necessitat. I crec que és feina de tots, no? Intentar que arribi realment a les persones que ho necessiten, no? I des de tots els nivells, evidentment, la cura es tracta de manera transversal, però si hi ha recursos per poder oferir, el que és important és donar-los a conèixer, no? Perquè la gent els pugui utilitzar. Vale. Havies demanat, sí? Hola, és per la Patrícia, que has parlat de la importància de que els serveis de salut reconeguin a les persones que cuiden com algú que també necessita suport, no? Llavors, què en penses tu? Com es pot concretar això? Vale. Mira, nosaltres en la guia, bueno, la guia no sé si la teniu, però si no la podeu consultar a internet i us la podeu baixar dintre en el PDF. Val? En la guia pensem que la persona cuidadora passa per tres fases. No? La primera fase és la primera fase en la que no es reconeix com a cuidador. No? Tota la primera etapa de reconèixer-se com a cuidador requereix unes necessitats. La segona és quan la persona cuidadora està implicada realment en la cura. No? I l'última és quan deixa de cuidar. Vull dir, la persona cuidadora no deixa de cuidar quan ja no ho ha de fer, sinó que té unes repercussions en ella molt grans el fet de haver perdre la persona que cuida. No? Aleshores, pensem que l'atenció a les persones que cuiden pot anar en aquests tres nivells i cada nivell necessita una sèrie d'intervencions unes altres. Val? Des de derivar-los a algun servei de suport comunitari, des de derivar-los a alguna associació de pacients, des de posar-los en contacte amb els grups que hi ha de la colla cuidadora, des de simplement facilitar-los espais de respir. Vull dir, intervencions n'hi ha moltes. La qüestió és detectar quina és la necessitat i el suport que la persona cuidadora necessita per, tot i que hi ha, o sigui, tot i que el problema general, subjectivament cada persona necessita unes coses diferents a unes altres. Aleshores, és tasca del professional veure què necessita en aquell moment determinat. No? I penso que el centre aquest que s'obrirà de les cures pot ser un molt bon recurs per poder derivar les famílies cuidadores en allà, perquè realment, tal com jo entenc el centre, hi hauran intervencions de tot tipus per totes les etapes per les quals la persona cuidadora passa. Vale. Anem fora de temps, així que he de tancar i deixar passar l'altra, la següent taula. Moltíssimes gràcies per les vostres intervencions. Ha estat un plaer.